l'alba dels temps, quan els dinosaures caminaven sobre la Terra, uns monstres dominaven els cels. Ara, uns descobriments científics sorprenents per fi ens descobreixen la fantàstica història d'estes bèsties prehistòriques voladores. Més enllà de qualsevol mite o llegenda, estos dracs van existir. Acompanya'ns en un viatge en el temps 170 milions d'anys enrere. No podràs creure el que veus. Flying Monsters 3D. Gegants voladors.